Soc l'últim, és molt normal. Confieu en l'organització, és el meu lloc, perquè el que us explicaré és una mica peculiar. Mireu-me amb una fotografia. Porto una cosa a les mans, és una gravadora. A les orelles no feia fred, no escoltava música, són dos micròfons. De veritat, jo enregistro sons i després els escolto atentament. He après una sèrie de coses i avui, humilment, us explicaré una miqueta el fet. De fet, moltes vegades els meus amics em diuen, però què vas amb això? És com anar amb una càmera de fotos, tan senzill com això, però enregistro els sons que m'envolten. Abans de res, m'agradaria que escoltéssiu aquest so. Algú em podria dir d'on són aquestes campanes? Són d'Igualada. Són d'Igualada. Són de l'església de Santa Maria, la Basílica. De fet, jo com que havia de venir a fer la xerrada, fa unes 3 setmanes vaig venir per escoltar una mica la ciutat. Sona molt interessant, Igualada. Entre les coses interessants d'aquestes campanes, a mi les campanes em passa una cosa molt curiosa, i és que jo sé que moltes vegades els campanars que estan als pobles, a les ciutats, sonen cada quart d'hora, cada mitja hora, cada hora, i al final ni ho escoltes. I jo, com que això ho sé, des de fa temps, quan sona una campana, paro. Paro i escolto, i aquí em vaig donar compte que hi havia els quarts, que eren 2 campanes, crec. Després hi havia una que me l'imaginava més grossa, la campana, que era les hores en punt. I quan escolto coses atentament, jo em pregunto coses. I em vaig preguntar, tothom escolta les campanes de la mateixa forma? I jo tinc un company de feina, que és el Pedro Pardo, que treballa a Catalunya Ràdio, i ell té un programa de música clàssica molt bo. Ell, de fet, és pianista, és músic, és director d'orquestra, i jo vaig gravar també les campanes i li vaig dir, escolta, Pedro, què et suggereixen aquests sons? I em va enviar un WhatsApp que directament us vaig a posar la nota de veu, tal qual, em deia això. Hola, Albert, què tal? Aquestes campanes sonen un si i un sol sostingut. La nota de la greu és un mi bemoll o un re sostingut, que és curiós perquè els harmònics fa que soni com si fos la nota i la tercera. I clar, crea aquest acord, que en realitat és una inversió de l'acord de sol, si, re. Però clar, quan sona la tercera, sol, la, do, mi, sol, crea amb unes sonoritats molt interessants per fer, per exemple, Debussy. I de fet es podria crear una obra a partir d'aquí. Perdoneu, teniu unes campanes a Igualada que ara quan sortiu i siguin les 8 estareu així d'escoltar una sinfonia. I jo, el dia que m'envia això, vaig aprendre que escoltar atentament un so amaga més coses de les que es pots imaginar. I no m'ha passat en campanes només. Mireu, el confinament, que tots estàvem a casa i que no hi havia cotxes i des del balcó escoltaves, i a molta gent li va passar, escoltar més ocells que mai, no hi havia els cotxes, era primavera, i quan el confinament va acabar, jo el primer que vaig fer, quan es van deixar sortir, és anar al bosc. Tenia ganes d'escoltar aquells ocells en el seu lloc més natural, i tinc la sort de tenir Collserola al costat. Vaig anar doncs, una mica amb les pintes aquelles que m'heu vist a gravar sons, i en el primer arbre, en el primer que vaig passar al costat, vaig escoltar el so d'un ocell que em va encantar i que sonava així. Algú em podria dir el nom d'aquest ocell? Que tingui clar quin ocell és? Ningú? Un rossinyol, molt bé. És un rossinyol. De fet, jo no ho sabia perquè no us tenia davant. No us tenia jo amb els sons, el que faig és els publico en un blog i poso dades, però clar, no sabia el nom i dic, bueno, què faig? El Parc Nacional de Collserola, Parc Natural de Collserola, escolta'm, algun gestor li envio un correu i ho vaig editar el so, superben editat. Hola, mira, m'agradaria saber el nom d'aquest ocell. La resposta. És que em vaig quedar molt parat. I em van contestar al cap d'un quart d'hora. Hola, Albert, moltes gràcies per enviar-nos aquest so. Pregunta,
Quin dels 7 ocells que sonen en aquesta gravació vol saber el nom? Us ho juro. Després, de forma molt educada i sensible, amb una persona que no havia escoltat els 7 ocells, em diu, segurament volia saber el nom del que sona més fort, que és un rossinyol. Diu, de fet, són una parella. Uah. Però que sàpigues que hi ha un trist, un tudor, un gafarró, un verdum, una merla i una cadernera. Clar, jo aquell dia vaig aprendre que, efectivament, escoltant atentament fa que escoltis més del que et pots imaginar. Però passen més coses amb els sons, eh? Almenys a mi em passa. La segona cosa és que a mi els sons em relaxen. I segurament ara, si poguéssim parlar, coincidiríem amb sons que més o menys ens relaxen a tots, no? No sé, el so del mar, el so del bosc, el so d'una ciutat de nit, per exemple. Hi ha molta gent que per estudiar es posa, va a YouTube i posa 10 hores de jungla amazònica. Es posa les, i li relaxa per estudiar o per dormir. A mi el que em relaxa són els trens. Escolteu? A mi, jo quan venen, jo l'agafo cada dia, d'acord, el tren, i quan ve a l'hora i puc seure en un banc, en un, saps allò que pots, el que faig és relaxar-me i de quina forma? Jo tanco els ulls, escolto les portes que s'obren i que es tanquen, escolto la gent que parla, escolto els avisos. Passen moltes coses en un tren. I també moltes vegades em pregunto coses quan escolto atentament. I és, sempre han relaxat els trens? És a dir, si jo agafés ara un tren a vapor de l'oeste, relaxaria? Que no ho he pogut fer, no ho sé. Però, fixeu-vos, els Ferrocarrils Catalans de la Generalitat tenen una unitat, un tren, que es diu el tren Granota, que funcionava als anys 60. I que, de fet, es diu Granota perquè tu el veus venir, és verd, i té dos faros, saps? I dius, una granota. Es deia així perquè, bueno, s'assembla una granota. I què faig jo? És a dir, quan em vaig assabentar que un diumenge sortia, vaig anar. Com que és als anys 60, jo em vaig posar uns pantalons de pana acampanats, una camisa, saps, amb unes... No ho vaig fer, això. A veure, jo... És peculiar pels sons, però no em vesteixo d'aquestes formes. Vaig anar normal. I, atenció, quan es van obrir les portes, s'escolta això. La gent crida més. Les finestres estan obertes. Hi ha vent. Allò era Covid-free total. Els 60, la Covid, les aniria passant. La fusta, el metall, estava assegut, però estava relaxat. Aquell dia vaig aprendre que escoltar atentament qualsevol so et relaxa directament. Fixeu-vos, els sons amaguen més del que ens imaginem. Els sons relaxen. I ara us explicaré la darrera cosa que he après amb els sons i en el fet d'escoltar-los atentament. Els sons ens connecten amb els altres. Jo no sé quin és el so, si ara us preguntés quin és el so que us agrada més del món. Potser coincidiríem, el so del mar, el so també dels ocells, qualsevol cosa. Va haver una persona que ho volia saber als anys 70, que es diu Murray Schafer, que és un estudiós del paisatge sonor, que ell va fer una enquesta molt gran de sons. I una de les preguntes era... quin és el so que més t'agrada. Va guanyar de pallissa el so de la veu. Ni catarates, ni onades, a l'home i la dona. I som una altra vegada amb la nostra veu. Portem molta estona escoltant veu. Home, no crec que ens desagradi les veus de les persones, no? Segurament és per això. Ens agrada escoltar les veus en el xiu-xiueig, per exemple, d'un restaurant, a un estadi de futbol, tothom cridant. I ara us demostraré que efectivament això crec que és veritat. No sé si heu fet alguna cosa una vegada a la vostra vida. Jo n'he fet una. M'he enllustrat les sabates amb un enllustrador de carrer. D'acord? Ho volia fer per altres històries i un dia, sabent que al capdamunt de les Rambles, ara fa temps que no el veig,
ja com hi havia com a l'enllustrador oficial, era un home que li van fer entrevistes a la tele, als diaris, tenia una vida molt interessant i sempre, si passejaves, a certes hores el trobaves allà. I jo vaig animar i primer vaig buscar unes sabates, perquè no totes les sabates es poden enllustrar, i de fet en vaig trobar unes. I de fet són les que m'he posat en el meu casament, i són unes sabates que us he de dir que em poso en ocasions molt especials. Efectivament, són aquestes sabates. Què vaig fer? Vaig agafar el tren, em vaig relaxar, ja ho sabeu, ja em coneixeu, i vaig arribar a les Rambles i me'l vaig trobar. Estava llegint el diari davant de la cadira, que estava buida, i vaig dir, perfecte. Em va convidar a seure i vaig seure. I us juro de veritat que el que diré ara és que és veritat. Es va parar el món, per mi. Sabeu quan aneu al cinema que connecteu, focalitzeu amb una història durant una hora i mitja, dues hores? Doncs van ser 15 minuts. Vaig seure i em vaig donar compte que estava efectivament a les Rambles. Escoltava doncs els autobusos, escoltava els turistes amb les maletes amb rodes, escoltava les sirenes. A la Rambla, cada 3 minuts hi ha una sirena. Us ho asseguro, perquè jo ho he escoltat, cada 3 minuts aproximadament. Vaig seure i vam començar a parlar. Ella em preguntava coses, jo també. Feia silencis, ella anava treballant. Em va explicar, per exemple, que Barcelona és una ciutat doncs, difícil a l'estiu perquè tothom va en xancletes i tothom va a la platja i no té feina, i era molt dur per ell. M'ho explicava com una experiència dura. I quan van acabar aquells 15 minuts, vaig pensar, primer, que havia valgut molt la pena l'experiència, molt, i efectivament jo havia connectat amb aquella persona, amb la seva pell gairebé, escoltant-la, la seva veu. I això no només m'ha passat amb persones que no conec, que són estranyes. Jo tinc 3 fills i el gran ara té 20 anys. I quan tenia 6 o 7, un estiu, recordo que em va venir i em diu, papa, vull aprendre a anar en bicicleta. Aquell moment que tots hem passat, més o menys, segurament, és un dels primers reptes d'un nen, d'una nena, i com a pare o mare, el primer que fas és clau anglesa, treure les dues rodetes petites, ara no sé com va això, però abans eren rodetes petites, i vaig fer el que fa tothom, no? Agafar per darrere, córrer, però jo amb el micròfon a davant. Era complicat, però volia gravar aquell moment, saps? I van passar coses, i m'agradaria que les escoltéssiu. Aguanta. Vinga, fort, eh? Pots contemplar? Molt bé, veus que va sol? Vinga, gira. Vinga, vinga, va sol. Mira, fixa't. Fixa't com va sol. Vinga, gira. Gira, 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 gira. Va, que ja prou. No, vinga, una mica més. Va, endavant. Mira, mira, va sol. Ui. Vinga, va. Va, que ja prou. Cada vegada vaig més bé. Sí, tant, que vas més bé. És molt més llarg. El papa ja prou? Va sortir unes quantes vegades. Però jo anava a la meva. Jo el que volia és que ell aprengués a anar en bici aquell dia. Era molt important per mi, ja veus. I va ser després de l'escoltar-me, que em vaig donar compte que no l'estava escoltant, no estava escoltant el seu riure nerviós, no estava escoltant que diu, papa, prou, cada vegada vaig més bé. I de fet, us he de dir que l'endemà m'ho va demanar una altra vegada i va aprendre a anar en bici a l'endemà. I us diré més, ara el meu fill és campió de mountain bike. No, no ho és, no ho és. Ho és, no ho és. No, aquell dia vaig aprendre, efectivament, que si tu no escoltes, no connectes. D'acord? Bé, ara us porto el darrer so. El tema aquell que us deia que estava l'últim. Aquesta és la raó. És un so molt, molt atrevit. D'acord? És un so íntim. Mira, a segona fila està la Marta, la meva dona. Hola, Marta. Estàs preparada? Jo li he hagut de demanar permís, perquè el que ara escoltareu és cosa de dos. S'ha d'escoltar tot aquí. Això és un TED, d'acord?
Tranquils, s'ha d'escoltar tot. Poseu atenció, escolteu. Possiblement, aquest és el moment de connexió total entre mare i fill o filla, el moment de l'alletament. Un moment que el pare ho veu des de fora i que es dona compte que hi ha una connexió brutal entre els dos. No només visual, sinó també en l'escolta. Aquí pots donar compte, el meu fill Àlex, al mitjà, estava aprenent a respirar, a menjar, a dormir, ho volia fer tota l'hora, saps? No? I ho fan d'aquesta forma i te n'adones que la mare sap perfectament el que li està passant i el que està fent. Mireu, jo no us demano que aneu amb una gravadora pels llocs gravant, encara que mola, de veritat, mola. Si no podeu, de tant en tant escolteu atentament, perquè jo crec que us donareu compte que escoltar atentament fa que escolteu més del que sembli, us relaxareu i connectareu amb els altres.